Avui és un dia per celebrar, perquè després d'un o dos cursos, segons el màster, podem dir que ja ens hem graduat. És un dia, doncs, alegre. I toca celebrar que acabarem un procés que en alguns casos ha estat dur i que ha costat compaginar amb les feines i situacions personals. És un dia també per agrair, en primer lloc, a tots els companys i companyes de curs amb els que hem fet pinya i que han sigut un suport quan més ho hem necessitat i dels quals ens emportem algunes anècdotes. En el màster d'Infància i Família, per exemple, hem après la importància del barcelonès nord a fer un mataconills quan ja ho portes 8 hores seguides de classe, també aguantar-se el riure de classe de teatre mentre els companys et persegueixen. I al màster de Direcció i Gestió en Serveis Socials hem après a identificar la llet dels cafès, perquè és vaca o no és vaca? És que no em va llegir això. Quan parlem d'agrair, també hem de dedicar unes paraules pel professorat i direcció del màster, administració i serveis de la facultat. Agrair, sobretot, aquelles classes preparades amb il·lusió i amb coneixements que ens han fet créixer com a professionals. Aquelles classes que, tot i que ja portes hores i estàs cansat, no voldries que acabessin i que quan surts de l'aula segueixes donant voltes i qüestionant-se com has estat actuant fins a dia d'avui a la nostra feina. Aquestes són les classes que et fan créixer com a professional. Agrair en últim lloc també les famílies, parelles i amistats. En els moments complicats ens han animat a continuar. Gràcies a totes elles per voler seguir convivint amb nosaltres. Avui és un dia també de reflexió. Les professions de l'àmbit són molt joves i encara no tenen el reconeixement social que es mereixen. És feina de totes i tots agafar el relleu que ens deixen els professionals que fins ara han començat a dibuixar la professió i seguir treballant per millorar-ne el prestigi. Aquest avenç que necessitem està molt vinculat a la recerca i també en un canvi de discurs quan parlem de les nostres professions. Així mateix passa per cuidar el desenvolupament de la nostra tasca en el dia a dia, fent-la de manera rigorosa. Només així podrem defensar-la. Per últim, la millora del prestigi de les professions de l'àmbit social passa també perquè hi hagi màsters i postgraus que permetin aprofundir els coneixements teòrics i pràctics, demostrant la trajectòria que tenen i les possibilitats de creixement. Ja acabant, en graduar-nos d'aquests programes de màster, ens convertim en agents de canvi i líders a les nostres àrees respectives, o experts en infància i adolescència. Tenim la responsabilitat d'aplicar els coneixements adquirits i contribuir-hi positivament a la societat. Com a graduades i graduats, som un recurs valuós per abordar els desafiaments globals, impulsar la innovació i promoure un canvi significatiu a les nostres comunitats. Però a mesura que avancem cap als nostres futurs professionals, cal recordar i tenir molt present que l'aprenentatge no acaba aquí. La vida és un viatge continu de creixement i desenvolupament. Continuem buscant oportunitats per aprendre, expandir els nostres horitzons i desafiar els límits dels que creiem possible. Continuem sent curiosos, apassionades i amb la predisposició d'afrontar nous desafiaments. Moltes gràcies.